només 2 de cada 10 persones en actiu amb discapacitat intel·lectual té feina. En canvi, gairebé 7 de cada 10 persones sense discapacitat treballa. Per què hi ha tantes diferències? Per què les persones amb discapacitat tenen tants problemes per trobar feina? Volem parlar amb els autors d'un estudi impulsat per DINCAT. I què ha fet el Centre d'Estudis i Recerca per una societat inclusiva? Per què l'atur és tan elevat entre les persones amb discapacitat intel·lectual? Bé, respondre a la pregunta de per què l'atur és tan elevat entre les persones amb discapacitat té una certa complexitat, perquè hi ha diversos factors que incideixen. En primer lloc, les altes taxes de desocupació afecten particularment els col·lectius que tenen més dificultats amb el mercat de treball. Per tant, una circumstància general, el volum d'atur, és particularment negatiu i problemàtic per als col·lectius amb més dificultats. Jo crec que en segon lloc, perquè de vegades falta, podríem dir, a les famílies, als individus amb discapacitat, doncs confiança en les seves possibilitats davant del mercat de treball. I aquí caldria. Aquesta és una circumstància en la qual es pot treballar amb les famílies, però també hi ha altres aspectes que, sens dubte, concorren, no? Com ara és la por a la pèrdua de prestacions econòmiques a causa del treball. Aquest és un aspecte, diguem, que pot tenir una incidència important, la por a iniciar una activitat laboral, perdre la prestació econòmica i després no recuperar-la. I d'altra banda, també la falta d'una formació adaptada a les ofertes que de vegades arriben de les empreses. També aquí, doncs, això pot incidir. I, evidentment, també hi ha un altre factor que pot incidir i és la falta d'informació a les empreses, la sensació de vegades per part de les empreses doncs, de desconeixement, de por davant de la integració de persones amb discapacitat a la seva activitat productiva, el desconeixement també de les seves obligacions en matèria de quota o fins i tot dels beneficis de seguretat social, de quotes que pot haver, no? De vegades l'empresa desconeix molt d'aquests aspectes i jo crec que finalment hi ha un altre factor que pot incidir i és la falta de connexió entre les famílies, les persones amb discapacitat, les entitats i els serveis de treball amb suport que treballen amb elles i els serveis d'ocupació. Quins canvis millorarien aquesta situació? Jo crec que hi ha un element molt important, que és també de caràcter general, que és l'augment del volum d'ocupació disponible al mercat de treball, perquè penso que l'experiència indica que quan hi ha situacions d'auge econòmic, amb molta ocupació disponible, això beneficia de manera particularment intensa als col·lectius que tenen més dificultats davant del mercat de treball. Per tant, per tal de millorar la situació d'atur de les persones amb discapacitat seria molt important creixement econòmic acompanyat de creixement d'ocupació disponible. Això seria molt rellevant. D'altra banda, també treballar més intensament amb les persones amb discapacitat, amb les famílies, d'alguna manera fer més accessibles els serveis de suport i, òbviament, també millorar, en termes generals, la formació de les persones amb discapacitat intel·lectual per tal que els seus perfils s'adaptin millor a les ofertes que es reben per part de les empreses, fer més clara i més compatible la percepció de prestacions per discapacitat, de prestacions econòmiques amb el treball. Jo crec que hi hauria un altre element molt important que seria la persuasió, la informació i l'acompanyament a les empreses per tal que les empreses no només sàpiguen quins avantatges econòmics tenen o fins i tot quines obligacions han de complir, sinó per tal que sàpiguen doncs, quins reptes, però també quins avantatges té la incorporació d'una persona amb discapacitat a la seva organització productiva i també generar la confiança a les empreses de que hi haurà serveis de suport disponibles que faran doncs, una tasca d'acompanyament de la persona amb discapacitat i de suport també no només a la persona, sinó a la pròpia empresa i a la pròpia plantilla a l'hora d'aconseguir la consolidació de la persona amb discapacitat a la seva organització.